El partit d'ahir el va acompanyar una hora baixa de mal temps, unes condicions meteorològiques d'acord amb el joc exhibit pels dos conjunts. Molts de seguidors volgueren comparar el partit d'ahir amb el de dimecres contra el València. El Mallorca, que no va lligar cap jugada de perill, es va veure sorprès per aquesta acció personal del lateral del Salamanca. Handri arriba a l'àrea d'Antoni Prats i en dos temps aconseguia avançar el seu equip en el minut 30. Però la reacció del Mallorca es va produir aviat. En el minut 32, Soler empalma aquest xut que se'n va fora per poc. I en el minut 35, en una acció aparentment sense complicacions, Milojevic controla aquesta pilota i aconsegueix l'empat a 1. En el minut 37, el Salamanca és a punt d'avançar-se una altra vegada en aquesta falta que Prats no arriba a controlar. La primera part acaba amb aquesta jugada personal de Vidal i en l'empat a 1 en el marcador. I passam a la segona, on el partit va canviar totalment. En el minut 20 es produeix la primera expulsió. L'àrbitre Montesinos no assenyala falta en aquesta acció que és a punt d'acabar en gol. Els jugadors mallorquinistes reclamen i la targeta va ser per a Mino. Era la segona i el central dava d'abandonar el camp entre la indignació general. Però dos minuts més tard, Bogdanovic fa aquesta entrada i veu la targeta vermella directa. A partir d'aquí, era el minut 22, el Mallorca va jugar amb 9 homes. Així, tots els mallorquinistes van tenir qualque oportunitat com aquesta de Milojevic que Olave envia a corna. I en el minut 46 i mig, el Salamanca va tornar a marcar. Va ser en aquest contraatac. La defensa queda desbordada i Quiroga fa l'1-2 definitiu. Va ser la primera derrota de la temporada a Palma que allunya, si no definitivament, si momentàniament, l'equip de qualsevol opció a l'ascens.